Benvinguts a la Setmana de Sant Jordi. Des d'infantil us volem explicar una llegenda. Una llegenda no és ben bé un conte. Hi ha coses que són veritat i coses que no. En aquest cas, el títol és Per què els animals tenen cua? Encara que sembli increïble, hi va haver un temps en què els animals no tenien cua. Ho heu sentit bé? No tenien cua. Ni la guineu, ni l'ase, ni el conill, ni el gos, ni els altres. I això els feia estar molt tristos. La vaca pensava que una cua li resultaria molt útil per espantar les mosques i el cavall opinava el mateix. Pel que fa al gos, li hauria agradat tenir-ne una per poder mostrar la seva alegria. Imagineu la sorpresa de tots els animals quan es va anunciar que aviat se celebraria un gran mercat, on vendrien, endivineu què? Cues! Cal que hi arribi la primera, va pensar la guineu, i va sortir com un llamp, corrent com mai havia corregut. Així va arribar la primera al mercat. I venien cues, efectivament, i de tota mena, grosses i primes, curtes i llargues, sense esmentar les cues en forma d'agulla, de borla o de cordill. Cues llises com el vidre o rasposes com la fusta. Era una meravella veure les parades del mercat amb totes aquelles cues. I la guineu va tenir el gust de triar la més pèl-roja, la més peluda, en una paraula, la més bonica. Pel camí de tornada es va trobar el gos, que va quedar bocabadat davant aquella tofa rogenca. Caram, això sí que és una cua ben maca, encara en queden? Esclar, amic meu, però la més maca la porto enganxada al darrere, va riure la guineu. El gos va córrer al mercat i va trobar una cua ben maca, semblant a un gran plomall negre. Quan se'n tornava cap a casa seva, es va trobar el gat, que va quedar bocabadat davant aquell plomall negre. Caram, això sí que és una cua ben maca, encara en queden? Esclar, amic meu, però la més maca la porto enganxada al darrere, va exclamar el gos. El gat va córrer al mercat i va trobar una cua ben maca, ratllada com el pelatge de la zebra i que semblava una serp sedosa. De tornada, va trobar el cavall, va quedar bocabadat davant aquella serp sedosa. Caram, això sí que és una cua ben maca, encara en queden? Esclar, amic meu, però la més maca la porto enganxada al darrere, va riure el gat burleta. El cavall va anar corrent cap al mercat i va haver de buscar una bona estona abans de trobar una cua ben maca, tota de pèl, semblant a una gran barba de blat de moro. Quan anava cap a casa, es va trobar la vaca, que va quedar bocabadada davant d'aquella barba llarga de blat de moro. Caram! Això sí que és una cua ben maca. Encara en queden? Doncs no gaires, amiga meva. I les últimes? No són gaire maques, va sospirar el cavall. La vaca es va afanyar en el mercat. Era veritat. Les cues més maques ja estaven venudes. Però va triar i remenar i va acabar trobant una cua. Potser una mica ridícula, en forma de corda desfilada. Va, per espantar les mosques ja farà el fet, va pensar. Tots els animals, els uns després dels altres, van anar passant pel mercat i la pila de cues es va anar fent petita i més petita. Finalment, molt més tard, va arribar el porc, encara sense alè per la cursa. Era l'últim. Ja no em quedarà cap de cua, ploriquejava. Seré l'únic animal que no tindrà el darrere guarnit. Però sí, en quedava una. Una miserable cua, cueta ridícula, en forma de tirabuixó. I us penseu que li va saber greu? Gens ni mica. Va enganxar-se-la allà mateix i se'n va tornar a casa seva més orgullós que mai. Així va ser com els animals van trobar la seva cua. Així i no de cap altra manera. Siguin gat, gos o cavall, no cal pas que els estireu. La porten ben enganxada. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, que aquest conte s'ha acabat.